Des de les fosques parets d'aquesta cel·la de Saragossa, amb el cor feixuc i la ploma tremolosa, escric les darreres paraules que em queden. Vós, abat Ferrer, que heu sostingut el meu nom quan tot s'ensorrava, coneixeu millor que ningú els nusos que han lligat el meu destí. El monestir de Sant Salvador de Breda ha estat per a mi un lloc de repòs i de mesura. Entre aquells murs vaig trobar ordre i silenci en moments en què el govern i la guerra exigien més del que un sol home pot sostenir. El vostre monestir, fundat pels meus avantpassats Guerau i Ermessenda, és la memòria viva del meu llinatge, un lloc alçat per salvar d'ànima i resistir l'adversitat. Com bé sabeu, tota la meva vida he servit al rei Pere amb l'espasa i amb la paraula. He representat la corona i he pres part en campanyes que afectaven directament els nostres interessos. En tots aquests encàrrecs, vaig jugar amb la voluntat de preservar la terra, encara que això exigís prendre decisions difícils. En el meu afany per evitar més sang entre Aragó i Castella, vaig intervenir en afers delicats que requerien discreció i prudència. Algunes decisions, preses en silenci i lluny dels ulls de la cort, foren després jutjades amb severitat. Avui, mirant enrere sense orgull, acullo els meus errors i els encomano al judici de Déu. Ara, entomant les conseqüències de les meves obres, només puc expressar-vos el meu penediment més sincer. Sovint m'aconsellàveu amb una calma que jo confonia amb passivitat. Si hagués escoltat amb més humilitat, potser no hauria errat el camí. En aquell temps de recolliment a Breda, vaig aprendre a estimar el silenci. Llegia cròniques, volums sagrats i tractats de regiment, i en aquella quietud l'esperit aprenia a dubtar, a sospesar, a triar. Encara avui sento la brisa entre els arbres del claustre. Si demà el ferro cau, que resti això, el meu amor per la terra i per Sant Salvador de Breda, refugi de l'ànima quan tot era tempesta.